Balaguer celebra del 7 al 10 de novembre les festes del Sant Crist, unes festes que van començar dijous amb el pregó a càrrec del museòleg i historiador Josep Giral i la inauguració al Museu de la Noguera de l'exposició Des de l'Andana 100 anys de la línia de tren Lleida-Balaguer. Els actes han continuat aquest divendres amb l'esmorzar popular, si vols esmorzar bé, vine a Balaguer, en el qual s'han repartit unes 2.500 racions de coca de Sant Faina. També avui s'ha celebrat la tradicional ofrena floral al Santuari del Sant Crist a càrrec dels nens i nenes de la ciutat. Tots ells han fet el recorregut fins a l'esplanada del Sant Crist des de la plaça dels Comtes d'Urgell. Un cop al santuari on han anat acompanyats dels gegants de Balaguer, la xaranga rapitenca i la cercavila, la salcavila de la companyia La Sal dels Mars, han entrat a l'interior per dipositar les flors. L'ofrena ha comptat, com és habitual, amb la presència de la paera en cap, Lorena González, acompanyada d'altres paers i paeres de l'equip de govern i també dels mossens Joan Pujol i Jordi Profitós. González s'ha mostrat molt satisfeta per la gran assistència un any més de tants nens i nenes acompanyats, molts d'ells també pels seus familiars. Molt contenta perquè hi ha moltíssima gent en aquesta ofrena floral, ja estem portant cadascú les nostres ofrenes al nostre patró, al Sant Crist, aquí evidentment a l'edifici del Sant Crist, i molt contents perquè hi ha la participació de les escoles de Balaguer, no només de totes les escoles, sinó també de pares, mares, padrins que han volgut acompanyar els seus petits de la casa en aquest acte, crec jo, tan important per la nostra cultura balaguerina, en el sentit de que creiem que és part de la nostra festa major, no? Donar ofrenes al nostre patró, crec que és una cosa que no s'hauria de perdre, evidentment, vestits de catalanets, de catalanetes, o si no, si més no, que vinguin i puguin fer aquesta ofrena floral. Tot seguit, a l'esplanada del Sant Crist s'ha fet una ballada de gegants amb la colla gegantera i grallera de Balaguer i animació infantil amb l'espectacle Ous esclafats de la companyia La Sal dels Mars. Els actes de la festa major continuaran fins diumenge amb una gran quantitat d'esdeveniments i activitats per a totes les edats, sent el dia gran aquest dissabte, 9 de novembre, dia del Sant Crist, dia del patró de Balaguer, que començarà amb la sortida de la Corporació Municipal des de la Casa de la Paeria fins a la Basílica Santuari del Sant Crist per assistir a la missa solemne. Seguidament, la comitiva baixarà cap a la plaça del Pou en direcció a la plaça del Mercadal. Allà ballaran els gegants i també l'Arpia, acompanyats de la cobla selvatana. Tot seguit es farà un vermut popular i tindrà lloc també la ballada de la Galop de Balaguer, que obrirà la paera en cap. El matí acabarà amb una ballada de sardanes i a la tarda els actes seguiran amb la cursa del Sant Crist i el seguici festiu. De cara a diumenge destaca la tradicional ballada de gegants a la plaça dels Comtes d'Urgell i a les 12 del migdia el concurs de colles sardanistes Trofeu Ciutat de Balaguer. A banda, tots dos dies hi haurà ball a l'envelat, també actuacions de grups musicals com els Amics de les Arts i els Figaflaues i teatre i espectacles al Teatre Municipal, on es podrà veure l'obra El Favor i també el darrer espectacle del Pot Petit. La festa major de Balaguer acabarà diumenge a les 9 de la nit amb l'espectacle de focs artificials El Piromusical del Sant Crist.